Hola, amics del Club del Vi. Avui us presento el blanc d'aquest mes. És un blanc de... és un chacolí, val? Un blanc de la zona de Vizcaya. La zona es diu Vizcaico Chacolina, d'acord? La denominació d'origen. I està elaborat amb dues de les varietats autòctones d'aquella zona, la Hondarribie Zuri i la Hondarribie Ceratia. Són dues varietats complementàries. La Zuri és més fresca, més jovial, amb una bona acidesa, i la Ceratia és més elegant, més pes en boca, busca una mica més de complexitat, flor blanca també. Llavors, aquest celler es troba situat a l'interior de Vizcaya, zona de muntanya, i tenen 40 hectàrees, de les quals en aquest vi són 20 hectàrees distribuïdes en petites parcel·les. Zona de muntanya, ja us he dit, amb una orientació, amb forts pendents, i busquen una orientació sud-est. Per què? Pluges del nord d'Espanya, el que busquen és que quan hi ha sol, doncs aquesta orientació, el sol del matí, faci que maduri bé aquest raïm. És un chacolí diferent, ens agrada per això. Tots coneixem el chacolí, un vi de xateo, un vi fàcil, un vi amb bona acidesa, amb frescor, però us volem oferir una coseta diferent que hem tastat, que ara el podreu trobar a la botiga. Per què us dic que és diferent? Perquè el que us deia de la Hondarribie Ceratia és una varietat que li dona un punt més de volum, un punt de més greix en boca, notes aromàtiques més florals i un 50% del raïm és d'aquesta varietat. També us vull comentar que el que busca el celler, a part de les fortes pendents i de l'orientació sud-est, aquestes varietats de raïm tenen un raïm compacte, petit, i llavors hi ha molta concentració de fruita. Tot això també aporta un blanc que, tot i ser jove i fresc, el podreu trobar amb aquest perfil més greixós, més untuós, t'omple més la boca. Llavors, ja us he fet una mica l'argumentari d'aquest vi, sobretot per combinar plats d'arrossos, carns blanques, peix, amb alguna salsa us pot acompanyar molt bé. És un vi que hem gaudit molt, seguirem gaudint, i el podreu trobar aquí a la botiga. D'acord? Salut!